Sí, bueno, primer explicar i dir, no, que l'Àlex està bé, que estem contents de que ahir anés bé l'operació i que li enviem aquí moltes forces i que ja sap que estem aquí pel que necessiti. I bueno, ha sigut 2 setmanes abans de començar de jugar demà. La veritat és que s'ha fet una mica llarg perquè quan vens d'una derrota, d'algunes derrotes consecutives, tens ganes de competir el més ràpid possible, però bueno, ens ha servit també per treballar amb coses que necessitem fer millor, i encara que hem tingut alguna baixa i que hem tingut algun problema físic o alguna baixa com l'Olaf, que no ha estat la primera setmana, o l'Àlex o l'Adrià, no? Però bueno, crec que ha sigut molt productiu, que hem treballat molt bé i que a veure si ens podem centrar demà en fer les coses bé, en treure'ns una mica la tensió i la pressió d'aquestes derrotes, perquè en el fons volem competir tots per guanyar, però no per fer les coses bé que estem fent bé en els entrenos, però bueno, treure'ns una mica aquestes pors i intentar posar-nos reptes de millora de coses que estem fent malament, reptes de jugar més minuts amb més consistència i anar fent perquè aquesta successió de reptes ens porti a jugar un bon partit i a intentar guanyar el primer partit a Fontejau. Ara venen 3 partits contra rivals aparentment més o menys directes. Com afronta la Lliga aquests partits? Bueno, jo crec que directes ho són tots, que tots els partits són difícils. Múrcia porta 3 victòries, per exemple, que no sí que és cert que està com nosaltres, però Lleida en porta una més que nosaltres, d'aquests 3 partits que venen, però referim-me ja al partit de demà. Juguem contra un equip que l'any passat va pujar com nosaltres de l'Alep Plata, que ens va guanyar, si no recordo, els 2 partits, i que té, jo crec que part de la plantilla és la mateixa, amb el mateix entrenador. Això vol dir que tenen molt guanyat i aportant peces, no? És cert que ara incorporaran 2 jugadors de molt nivell que han jugat a l'Aleport, o sembla, no? pel que es diu, més un Àlex Hernández, que és un jugador top a la Lliga. Per tant, és un equip molt consistent, molt treballat, que fa jugar pitjor en els altres. Per tant, rivals directes ho són tots i les necessitats són moltes per tots els equips. Nosaltres hem d'intentar, et dic, fer les coses nostres bé, millor, més temps, més minuts, i que al final tinguem la recompensa que tothom vol, no? I respecte a més del partit de demà, ho consideres una final? Ho acabo de dir, tots són reptes, tots són finals, tots són pressió, no?, cada partit, i evidentment quan més s'hagi allargat, no?, aquesta mala ratxa de derrotes, quan abans millor l'hem de trencar amb una victòria. Esperem que sigui demà, però el que em preocupa més és que donem el nivell de competitivitat, més constància i els esforços que siguin més continuats durant més minuts, que els nostres pilars els fem cada vegada millor, i això segur que tindrà un efecte, no? Intentar treure una mica de ferro, ja ho sé que és difícil i que en el nostre interior tots pensem, no?, que pot ser una final o que portem 4 derrotes consecutives i que hem de guanyar urgentment. Sí, però intentar que aquests pensaments no ens passin factures i sí, ja et dic, posar-nos reptes més petits, reptes de millora en moltes coses, perquè hi hagi una conseqüència, que sigui la que dius tu, però no vull pensar en finals. Finals són cada partit, perquè ho hem explicat als jugadors i ho saben, que la conseqüència d'entrenar cada dia és que el dissabte tenim una oportunitat per poder jugar,
amb les circumstàncies en les que estem ja és una victòria, i si hem d'anar mort 40 minuts que la pilota sigui un tresor per nosaltres i no la perdem, que no ens facin un bàsquet fàcil perquè no ho podem concedir, totes aquestes coses, i això ens portarà a un resultat positiu, però no pensar molt més enllà de que, ostres, i si perdem, ostres, una altra derrota, ostres, quina pressió, no, intentar canalitzar-ho bé. Respecte al relleu de l'Àlex, creus que ha de portar les mateixes característiques o unes característiques diferents del grup? Bueno, veurem, estem treballant-hi, el club, nosaltres hem portat un jugador que ens encaixi, però evidentment no hi ha un altre Àlex Llorca, però bueno, veiem, no? Que ens aporti coses diferents a les que tenim i bueno, tal com està el mercat, que això no és a l'estiu, doncs portarem el millor jugador possible, o el que creiem nosaltres que ens pot ajudar el més possible a ser millor equip, i amb això sí que estem treballant. I finalment el Múrcia has parlat una mica del seu grup de referència, és un equip que va guanyar l'any passat de l'Air Plata, que també bastantes figures. És un equip més físic o més talentós? És un equip molt físic, on jo crec que cadascú sap el rol que té. Tenen, una referència, no?, que és en la posició de base, que és l'Àlex Hernández, que han canviat, no?, respecte a l'any passat, que no el tenien, i que crec que és un jugador que coneix la lliga, que sap què fer en cada moment. I després tenen jugadors de l'any passat que segueixen sent molt importants, que són una mica diferents, no?, el que podríem dir. Tenen un Whelan o un Norris que poden jugar en diferents posicions, tenen el Jeff Solarin, que és un 4 que no diries, no?, que podria ser un 3 però és un 4 superfort, superbaixet però superfort, que ja el vam patir l'any passat. Clint Robinson, un altre 5, que també és baixet però també és molt físic. Per tant, jo crec que tenen poder i a més tenen un avantatge, no? L'Àlex s'ha adaptat molt ràpid a aquests jugadors, i n'hi ha 6 que jugaven l'any passat junts. Per tant, en aquest inici de temporada, amb l'entrenador que també segueix, amb el Rafa, crec que tenen les coses molt més clares que altres equips, i ja et dic, pensar una miqueta menys amb ells, pensar una mica més amb tindre més consistència nosaltres i fent les coses millors nosaltres, perquè tampoc sabem, no?, els que hi seran, però hi ha 2 jugadors que no venen demà i potser en venen 2 nous. Per tant, intentar, ja et dic, sí que hem fet coses i sí que els hem vist i sí que sabem de quins jugadors es tracten i de quina filosofia i com estan de compactats, però pensar en que nosaltres hem de donar un pas endavant més en moltes coses per guanyar el partit.